Ei, bona gent. Escolteu, a veure, amb un excés de tomàquets que teníem del restaurant, doncs us ensenyarem per quan vingui l'època de tomàquets. Primer, escaldar tomàquets, per si voleu fer alguna amanida sense la pell. I després nosaltres el que farem és salsa de tomàquet, que l'envasem, bueno, la posarem en pots, per així tenir tomàquets durant tot l'any. Quan ve l'època dels tomàquets, demanem molts tomàquets als pagesos, i llavors, com ells tenen molt tomàquet i nosaltres necessitem tomàquet tot l'any, doncs anem envasant fins que ens aguanten. D'acord? Doncs res, amb qualsevol tomàquet us pot servir això, eh? Aquest sistema. Veieu? Hi hem tret l'ull, que li diem nosaltres, i ara li fem una creueta. Això ens facilitarà l'escaldat. Veieu? Li traiem l'ull, creueta. Ull, creueta. Heu enganxat el sistema. D'acord? L'ull és per on s'agafa i la creueta. Ei, ja hem tornat de la versió ràpida aquesta. Doncs res, heu vist que ràpid que ho fem? Això ja ens agradaria, fer-ho. Doncs res, sí, hem de continuar. Ull, creueta. Ull, creueta. Sobretot això, és molt important que els tomàquets tingueu clar que seran bons quan sigui època de tomàquet. De mentre el que tenim és o tomàquet d'invernacle, o si no, d'aquelles coses que fan, són produir i que fan uns tomàquets molt iguals i molt bé. D'acord? Aquests, ja et dic, teníem un accés al restaurant i llavors hem decidit d'envasar-los. D'acord? Mentre estàvem fent l'ull creueta dels tomàquets, doncs hem posat una aigua a una olla amb aigua bullint. Veieu? Que ja la tenim per aquí. Aigua sense sal, sense res, perquè el que hem de fer és escaldar els tomàquets. Llavors anem posant, sobretot si els necessiteu per fer amanides, no en poseu gaires. Com això és per fer salsa, doncs, bueno, o sigui, això, d'uns 6 en 6, esperem més o menys de mig minut a un minut. Sobretot hem de mirar que la pell es vagi desenganxant, d'acord? Més o menys, eh? Jo calculo amb mig minut, un minut, i aquí hem posat aigua freda, d'acord? Si és per fer una amanida, sobretot hem de tenir més en curs, més compte, perquè el tomàquet el que volem és que s'aguanti amb una textura tersa i fresca. Si és com ara per fer salsa, doncs el que volem és pelar-lo ràpid i àgil. D'acord? Llavors aquí podem ajugar una mica més. Però veieu, se'ns associarà que més o menys al cap d'un minutet el mirarem. Veureu que ja després es pot parar i llavors el posem a refredar. Per què? Perquè així se'ns imparar-li la poció al tomàquet. Si és per fer amanida, l'aigua ha d'estar ben freda, si podeu, amb una mica de gel. Si és per fer com ara amb salsa de tomàquet, per parar-li la cocció perquè no quedi un tomàquet xof, doncs ja ens anirà bé. Doncs ja ha passat el minutet. Veieu? Que sí, que ja se va separant i ja serà super fàcil de pelar. I voilà, ja et dic, eh? O sigui, aquí podríem jugar fins i tot els 2 minuts, ens podria anar bé. I repetirem aquesta operació durant, doncs, fins que ens durin els tomàquets. Doncs ja han passat els 2 minuts i un altre cop els posem a refredar. Sobretot, si voleu per refredar bé l'aigua, podeu fer servir... Bueno, tots tenim els gels aquells que utilitzem per les neveres d'aquestes, no? Doncs podem utilitzar això. No sé, si heu de descongelar alguna cosa que estigui envasada al congelador i que tingui protecció, doncs ho poseu aquí, d'acord? Alguna carn que tingueu envasada i que voleu descongelar, doncs el que us farà és refredar l'aigua i que estigui, saps dir, ben freda, ben freda, ben freda. El que es tracta és això, saps? O sigui, de mantenir una mica l'aigua freda i que els tomàquets tinguin aquest punt per poder-se anar refredant. D'acord? Doncs 2 minuts més. Doncs ja ho tenim, no? Això? Ja els podem anar traient. Ja hem escaldat tots els tomàquets.
en 10 minutets, mentre tant hem fet altres coses. Sobretot aquesta aigua, si aquell dia heu de fer pasta o bullir arròs o qualsevol cosa, d'aquestes és perfecta. No cal que la llenceu, eh? D'acord? Llavors ara, saps, el que hem de fer és deixar-los una miqueta que s'arrefredin i els començarem a pelar. Doncs ja els tenim freds, d'acord? Doncs res, ara a pelar-los. Mireu que fàcil que es pelen, eh? I quina textura més bona que tenen. Només cal que anem traient. I ja està. Veieu? Ja els tenim. Sobretot és això, jo us recomano que, ostres, ara hi ha molts pagesos pel Vallès que treballen i treballen amb cistelles i quan ells tenen l'època de tomàquets, ostres, és que la mata els hi treu i fins i tot estan plantant varietats que arribin a partir de setembre perquè tothom se'n va de vacances. Llavors, ostres, si arribar amb un tracte que tindreu els tomàquets ben baratons i fer-vos vosaltres la salsa i tenir durant tot l'any o una part de l'any salsa feta per vosaltres només en pots, que després és molt fàcil agafar i fer la salsa i deixar-los bullits o sense fer salsa, només confitats, amb la salsa esterilitzada, amb el pot esterilitzat, és superfàcil. Llavors res, aneu traient i anem pelant. I veieu que ja estem acabant el primer pot que hem fet, la primera refredada. Doncs ara continuarem amb la segona. Bé, una cosa que no us he dit abans. Primera, normalment no necessita gabinet, ¿vale? Perquè saps, es pelen sol. Però hi ha vegades que sí, que el tomàquet tot no s'escalda bé, llavors necessitareu una mica de gabinet. Comenceu per la part de l'ull. Si comenceu per la part de baix, costa molt més. D'acord? Es pot fer, però costa molt més. D'acord? Si comenceu per la part de l'ull, sempre serà més fàcil agafar-los i pelar-los. D'acord? Heu vist que és superfàcil? Doncs som-hi. Vinga, ho vaig a fer ràpid, eh? Doncs ara anem amb el procés de tallar-los. A veure, tallar-los és molt fàcil. Si no voleu la pepita, perquè us fa cosa o hi ha nens que jo, el que recomano sobretot és que els nens s'acostumin a menjar amb pepites i trossets i tal, perquè si no després pot ser més complicat. D'acord? Però a nosaltres ens agrada tot, eh? Saps? Si nosaltres ho farem tot i ja veureu. Però si no voleu la pepita, l'únic que heu de fer és... Veieu? Es treu superfàcil. Hem partit per la meitat, sobretot la part de l'ull ha de quedar on hem fet el forat i la creueta han de quedar així. D'acord? I llavors traiem el que és la pepita. No traiem això perquè si traiem aquest ens estem perdent tomàquet. I aquest sí que, saps, per fer la salsa és important. Però com nosaltres sí que ho farem amb pepites, amb les llavors, més que pepites, no? Potser parlem amb català correcte. Doncs res, o sigui, però us he ensenyat per si voleu fer. Llavors, sempre s'ha de tallar d'una manera regular. O sigui, vol dir que d'un tamany similar. Nosaltres ho tallem amb 8 trossos, cada tomàquet, però que si voleu més petit, o més gran, es podria fer, eh? Si ja el tomàquet està tot fet. Doncs vinga, som-hi. D'acord, ja tenim tot el tomàquet tallat. Ara només falta fer la salsa. Doncs ja tenim per fer la salsa, eh? D'acord? Nosaltres, a veure, saps, el que fem, li posarem oli d'oliva, una mica d'all, sal, un puntet de sucre per treure l'acidès i ja està. D'acord? Sobretot, intentem sempre fer-ho amb una cassola el més ampla possible. Per què? Perquè així cuinarà
més bé, saps? Si no, el que passaria és que cuinaria amb molta alçada, la part de baix faria més foc que la part de dalt, llavors seria un cuinaria més irregularment. Llavors, posem una quantitat d'oli, generosa, sobretot vosaltres mateixos. L'oli el que ens servirà és perquè vagi fent un xup-xup, i llavors, quan comenci l'all, el xivato, a bullir, diguéssim, a fer el doncs llavors ens hi tindrem per posar-li el tomàquet, una miqueta de sal només, saps dir, perquè saps dir, ajudi a amorosir, després ja rectificarem per si algun dia ho volem més salat o menys salat, i un puntet de sucre per fer-li treure l'acidesa. Doncs veieu ja que ja comença a fer el xivato, doncs ja li podem posar el tomàquet. Veieu que ara el sucre, un puntet de sal, d'acord? I ara ja remenem una mica perquè se'ls perdeixi tot i ho deixarem uns 5 minuts a foc ràpid i després ja sí que el baixarem perquè vagi fent xup-xup i que faci una mica salseta. I dues hores més tard ja tenim la salseta de tomàquet preparada. D'acord? Ara parem i quan se refredarà una miqueta la posarem en pots per esterilitzar-la. Ui, que no es veu, oi que no? Ja netejarem l'objectiu. Vinga, fins ara. Ei, doncs ja estem aquí. Ho hem deixat unes hores reposant, que estigui fred, d'acord? I ara ho hem de posar-ho amb els pots, d'acord? Sobretot recordem-nos quants dents d'alls li vam posar i els traiem. I agafem un cullerot que vagi bé, nosaltres tenim aquest. Llavors, és anar posant, sobretot hem d'intentar que estigui ple fins dalt. Perquè si no està ple fins dalt, sí que és veritat que hi ha vegades que pot fermentar. Perquè hi ha aire i el buit se'n pot anar, i llavors doncs sempre és més fàcil que pugui fermentar. I més el tomàquet, que és una cosa àcida. D'acord, doncs, oi que ja ho tenim, ara només hem d'agafar i tapar-los bé. I, sobretot, posar-los en una olla que els cobreixi. Aquest veieu que no cobreix. Sobretot ben tapadet i que es cobreixi amb aigua freda per evitar que peti el pot, d'acord? Llavors després el que farem és a foc i quan comenci a bullir serà normalment uns 10 minuts ja caldria, ja aniria bé. Nosaltres els deixarem com a mínim mitja hora, eh? Ja heu vist? Ja tenim el poc de tomàquet, llavors el que fem és posar-li la data per saber les dates i així anar gastant sobretot el primer. I això és que, sí, ara, un any ens l'aguanten perfectament, eh? Intenteu buscar un lloc fresc i per guardar-les, d'acord? Vinga!